Jaume Camprubí, Gourmet. Avui farem taps de xampany. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, aquí tenim tots els ingredients. I els nostres motlles de 3,5 per 4,5 centímetres. En un bol hi posem 3 clares d'ou i en un altre 3 rovells i un ou sencer. Els hi hem posat un pessic de sal. Batem els rovells fins que doblin la seva mida. I els hi afegim 50 grams de sucre. No tingueu pressa. Batem tot seguit les clares. Les volem al punt de neu. També els hi afegim 50 grams de sucre. I batem fins que facin puntes i es mantinguin fermes. Tot seguit afegim les clares muntades a la crema dels rovells. Ho farem en 3 vegades. I ho barregem amb moviments envoltants. Així no es desinflarà perdent aire. I ja li tenim tota. Acabem de barrejar. Hi afegim 65 grams de farina de tot ús i 65 grams de farina d'ametlla. I ho tamisem. Així les farines estaran més soltes i es barrejaran millor. No faran grumolls. També hi posem un pessic de llevat o de rent. En aquest cas és Royal. Jo n'hi he posat 2 grams. I també ho barregem amb moviments envoltants. Amb aquesta crema n'han sortit 24 de taps. Sempre dependrà de la mida dels motlles, és clar. Quan no quedi rastre de farina, ja ho tenim a punt. Preparem els motlles passant-los a una safata d'enfornar. Amb oli untem la part de dalt i de sota. Així no se'ns enganxarà el pa de pessic. I el desmotllarem millor. En paper d'enfornar hem fet unes tires per a folrar els nostres motlles. I un a un els anem posant tots. En una mànega pastissera hi posem una part de la crema. Una mica més. I li tallem la punta. I omplim els motlles. No els omplim fins a dalt, si no vessarà la crema del motlle. Amb un punxó remenem la crema per aplanar-la. En posem una mica més. Aquesta és la mida perfecta. Jo els hi poso un pessic de sucre glaç a sobre abans d'enfornar. I ja els enfornem a 180 graus durant aproximadament 19 minuts. Forn a dalt i a baix. Goiteu com han llevat.
Si tenen la quantitat justa de crema i de llevat, no vessaran. Si els voleu més torrats per sobre, tingueu-los un minut més amb el gratinador. I aquí els tenim. Els passem a un plat. Compte, que cremen! I els desmotllem. I ja tenim els motlles lliures per a la segona fornada. Els primers ja estan freds i ja els hi traiem el paper que els envolta. Veureu que fàcil que surten. Opcionalment els podeu emborratxar amb rom o, com jo he fet també, amb marc de corpinat o de cava. Corpinat és la nova denominació de Cor del Penedès. Però primer els pintarem amb un almívar, fet amb 50% d'aigua i 50% de sucre. I així els anem pintant tots. La segona fornada ja lleva i sembla que la part superior serà més gran. Potser, a l'estar la crema feta de més temps i haver baixat el volum, n'hem posat una mica més. Acabem de pintar els primers. I aquí els tenim. I traiem els segons. Per als adults, separem els primers 12 taps en 2 plats. I aquests primers els emborratxem de marc de corpinat o de cava. I aquests segons, de rom. Si és pels infants, no els emborratxeu, és clar. I els hi posem sucre glaç per sobre. I ja els emplatem. I aquí els tenim. Només us queda anar a Cadaqués a veure si allà són més bons. Avui hem fet taps de Cadaqués. I res més a dir que molt bon profit.